Què tal? Comencem la ruta, sí? Són les 8:30 del matí, estem a Manresa i la idea és anar fins a Sort, vale? Per la Pobla Segur. Per tant, ara sortirem de Manresa, anirem cap a Torà, Pons. Aquí començarem ja una mica les carreteres de muntanya fins a Pobla Segur, Tremp, farem el Pol de Comiols, Tremp, Pobla de Segur i Pobla Segur, Sort, vale? I allà enllaçarem l'última part de la Ryder 700, ok? Conto jo unes 7-8 hores de moto, per tant arribem aquí sobre les 5 de la tarda. Va, ja informem de com va, sí? I anem amb aquesta piaça moto. Apa, adeu! Ja estem, on estem? Aquí la moto, i on estem? Estem aquí. Al primer institut que vaig treballar com a profe l'any passat. On estem? A la Pobla de Segur. Exacte. Hem repostat a Tremp, sí? I ara anem cap a Sort, sí? Que a poc. I a Sort ja enllaçarem amb l'últim camí de la Ryder. Portem unes 2 hores, 140 quilòmetres. Bé, hem fet, sí? Primer tenia sort, estava dormideta, que sí. No te parava perquè s'estava dormint a la carretera, cabrona. I ara superbé. Apa, adeu. Lati! Bueno, ja estem a Sort i ara estem aquí en un banquillo descansant miqueta i ara aquí anirem al tema de la Ryder, sí? Ja serem l'última part de la Ryder. Hem vingut per Coll de Comiols, tot això. Total, que ara ja anem cap al Port del Cantó i comencem l'últim tram de la Ryder 700. Saluda! Estem a Martinet. Ai! Per a menjar miqueta, uns bocadís, que d'aigua, bocadís. Ja està, I seguirem. Apa, adeu! Ens vam equivocar. Ens vam equivocar, un dia veníem de Ribes de Freser, volíem anar a Molina i vam tirar cap a la Collada de Toses, Puigcerdà. Ara ja no. Hem vingut per la Collada de Toses, tornant és molt aeri, et compte que és molt aeri perquè hi ha moltes balseres i les pel cantó d'aeri, però bueno. I ara pues anem cap a Ribes de Freser. Sí. Baixada que ens queden uns 20 quilòmetres. Sí? Apa, adeu. Adeu. Ribes de Freser, són les 3:20 més o menys. I ara ja farem una paradeta aquí a comprar croissantets sense glutens pel nene i cap a caseta. D'aquí ja quan arrenquem ja serà directe cap a casa. Quedaran 1 hora i quart, 1 hora i 20 més o menys, por ahí. Les 5 a casa, amb tranquil·litat, sense córrer. I mireu, la nena que està cansadeta, Sí, la verdad. Adeu!
Ja estem a Manresa. Sí, hem arribat. Hem fet solament, han sortit uns 405 quilòmetres, 8 hores i mitja. 8 hores i mitja, són les 5 de la tarda, bueno, 5 menys 10. Sí. I res, anem ara a casa, trons de roba, dutxeta, lavabo, descansar i què? I ja està. Una cerveseta? Tu no. No, jo no. Tu no. Jo sí. Apa, adeu. Aigua fresca i treus la roba, no? Sí. Que estàs de calor ja. Por favor, sí. Havia d'haver-hi tormentes i tormentes ni hòsties, eh? Calor, Oh, bàsicament. que guai. Molt guai, eh? Ah, i bitxos. Bitxos. Hem sigut assassins de bitxos. Ja, de bitxos Sí. per tot arreu. Mira, A tope. Apa, va, vinga. Ens veiem. Adeu. I adeu.